El GREC és el grup d'estructures i col·lapses que està format per 40 bombers de totes les categories que són o bé arquitectes o bé enginyers. Donem assessorament a patologies derivades d'incendis, per exemple un incendi d'habitatge, si l'estructura ha estat o no ha estat afectada, i en actuacions en col·lapses en les que hi ha persones atrapades i per tant s'han de fer maniobres complexes com la d'elevació de càrregues, perforació, recerca tècnica, etc. La implantació de la maniobra la fem amb les unitats que hi ha al territori, amb el suport també del GROS. Qualsevol edificació que estigui amenaçada per un dany, ja sigui per un incendi forestal, una inundació, una ventada, també són objecte del nostre anàlisi i del nostre suport.